Un total de 430 persones han reivindicat la fortalesa del teixit empresarial de l'Anoia a les Comes d'Igualada aquest passat dijous en la nit empresarial, la qual ha premiat empreses com Comercial Godó, Estiquets, Inserma Anoia i Waterologies. No, a part d'això, molt content de la resposta de la gent, molt content que tothom estigui aquí. Representem el teixit industrial i empresarial de l'Anoia i que ens acompanya la Conselleria d'Economia, doncs és tot un honor per nosaltres i contentíssims de que ella pugui veure i compartir i viure en primera mà la realitat d'aquest territori, no? En un moment destacat de la 23a nit ha estat el reconeixement a 16 empreses de la comarca que aquest 2023 celebren un aniversari destacat com l'Avin, Punto Blanco, Aigua de Rigat i Aral Centre Auditiu, entre altres. Portar ja unes quantes nits empresarials. M'agradaria veure si us acut alguna anècdota que hagueu viscut en alguna nit empresarial. Una noche pel recuerdo. Si us en acut alguna? Jo és que és la primera vegada que vinc, així que no... Passarà avui alguna cosa, segur. Home, jo fa uns anys em van donar un premi, també em va fer molta il·lusió, a veure avui qui li toca el premi, i bueno, tinc un bon record d'aquesta nit. Sí? Sí. Mira, doncs a mi m'agradaria que no fos una anècdota el fet que li donin un premi a una dona, que sempre n'hi ha menys que reben premis i se'ns ha d'anar donant més presència. Estic indecis, Francesc, de com tornar a casa, si amb el negre o amb el blanc, perquè els dos queden bé amb tot. Bueno, podem fer com allò del relleu, llavors... jo porto un fins a la meitat del camí, el negre, tu el blanc, i després ho combinem així. Vale. Jo tinc mitja hora fins a casa, per tant, els podré provar amb un quart d'hora, un quart d'hora. I tant, i tant. Això és una mica per vosaltres, suposo també com el sopar de Nadal, sí. Perquè us deveu trobar una mica uns quants. Sí, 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 tots els empresaris i tota la gent d'indústria, doncs, està bé, passes un rato bastant correcte, molt bé. Quin networking farem avui? Bueno, ja veurem. Això ho deixarem per després de sopar. Sí, no, els negocis sempre són secrets. Secret, sí, sí, sí. Lluís, que vagi molt bé. Moltes gràcies. Mariano, primer any que vens a la nit empresarial, primer any com a membre de la Junta. Sí, molt bé, molt bé. La veritat és que estic molt sorprès perquè hi ha hagut una gran convocatòria. La gent ve que ha acompanyat i la veritat és que molt content d'haver estat aquí, molt content. Heu fet una aposta, llavors, si us heu afegit a la Junta des del Centre de Gestió Mediambiental per la comarca de l'Anoia, no? I per el sector empresarial d'aquí de casa. Sí, penso que nosaltres estem dintre el món de tot el tema de l'economia circular i al final és un sector que ara és un sector motor aquí a la comarca. I aquesta nit, que és una nit de festa, alguna anècdota que recordis d'alguna nit empresarial que t'hagi quedat marcada, que es pugui explicar o que no? No es poden explicar, no, perquè si no aquí desvelaríem els secrets dels èxits i no cal... Tenim no cal una imatge, no? També estem de cara al públic. No, no, per imatge no, perquè evidentment maleses no en fem, però sí que és veritat que les empreses no venen perquè sí, als municipis. I aquests events, aquests esdeveniments, doncs són claus perquè aquestes empreses, per captar... I així aliances. I evidentment, perquè hem de veure que som gent normal, encara que siguem polítics, a vegades es veu una mica així, però evidentment a Montbui som gent normal, que treballem pel municipi, i les empreses també agraeixen aquest tracte de proximitat i aquest bon fer i aquest bon rotllo que podem tenir. L'acte ha comptat amb la consellera d'Economia i Hisenda, la tuenca Natàlia Mas, i l'alcalde d'Igualada, Marc Castells, entre altres autoritats polítiques. Igualada i l'Anoia tenen molt a portar al conjunt de Catalunya. És un exemple de territori amb un pes industrial elevat. El 31% de l'economia de la comarca és indústria i, per tant, molt alineat amb aquesta visió d'enfortir capacitats industrials i tecnològiques que tenim des del govern. Dignifica i posa en valor la tasca de molts empresaris i empresàries que fan que el nostre estat del benestar funcioni, perquè sense la seva feina, sense la seva capacitat doncs, de produir riquesa, de generar riquesa, de crear ocupació, doncs el nostre sistema com el coneixem no existiria. I per tant, cal que un dia a l'any ens posem al seu costat, que celebrem doncs, que el territori té ganes de tirar endavant, té ganes de marcar un lideratge també a nivell de Catalunya, perquè entenem que un territori tan industrial com aquest es mereix ser rellevant a nivell de Catalunya. I, per tant, contents de que les administracions estem sempre plegades per treballar pels nostres ciutadans i ciutadanes. Moltes gràcies. L'acte ha estat conduït per una de les cares de l'Està passant de TV3 i directora i presentadora de la tarda de Catalunya Ràdio, Elisenda Carot. La nit empresarial de la UEA ha estat possible gràcies al suport de l'Ajuntament d'Igualada i la Diputació de Barcelona i el patrocini de MGC Mútua, Servicimó, GCT Plus, Rivisa i Aigua de Rigat, entre moltes d'altres. I amb la col·laboració de Canal Taronja i
Llauria Group, entre altres mitjans i empreses, que també van pujar a l'escenari de les Comes per celebrar aquesta trobada de l'empresariat de la Catalunya Central.